un treball de recerca. Perquè n'hi ha dos. Una història, una intrahistòria. Bon dia. Benvinguts i benvingudes aquí a Santa Coloma. Fa goig veure la sala així de plena per la presentació d'un llibre d'arqueologia que normalment el públic és bastant minoritari. Llavors, estem contents. Vull agrair la vostra presència i en especial als que m'acompanyen aquí a la taula, el Josep Maria Palet, director de l'ICAC, la Maria Carme Belarte, professora d'investigació i CREA i directora de l'equip d'arqueologia fotahistòrica de l'ICAC, l'Anna Delgado, catedràtica de prehistòria i coordinadora del grup de recerca arqueològica d'arqueologia mediterrània de la Universitat Pompeu Fabra, la Lídia Gil, responsable del Centre de Documentació, Biblioteca i Ciència Oberta de l'ICAC, i el David, el protagonista d'avui, l'autor del llibre. Estem contents d'acollir aquí al museu la presentació d'aquest llibre del David, editat per l'ICAC. Quan ho va proposar, de seguida li vaig dir que sí, que ho faríem amb molt de gust, perquè motius no ens en faltaven. Primer, perquè presentar un treball d'aquestes característiques sempre és un orgull pel museu i per Santa Coloma. Aquest llibre és el resultat d'una extraordinària recerca feta durant molts anys, amb molt d'esforç i molta dedicació. I d'altra banda, des del museu, col·laborar en qualsevol acció relacionada amb la recerca és una de les funcions del museu i que ens ve molt de gust fer. Segon, perquè el David és colomenc i des del museu, en la mesura que podem, sempre ens fa feliços donar suport als projectes que porten a terme els historiadors i historiadores de la nostra ciutat. I tercer, perquè aquesta publicació dona a conèixer una part de l'excel·lent tesis doctoral del David, dirigida pel Joan Sanmartí i l'Eugènia Obet, els quals malauradament avui ja no són aquí entre nosaltres. El Joan Sanmartí, va estar estretament vinculat al llarg de més de 30 anys amb el Puig Castellà, el poblat d'aquí Santa Coloma, el poblat ibèric, com molts ja sabeu. I l'acte d'avui també vol ser el nostre petit homenatge, un acte de record i d'agraïment al Joan i a la seva tasca arqueològica entorn del món ibèric. I per part meva, res més, som molts a parlar i bé, passo la paraula al Josep Maria Palet. Bon dia, moltes gràcies. Jo també estic molt content d'estar aquí avui al Museu Torre Vallgorguina, Santa Coloma de Gramenet, i que m'hagueu convidat a parlar de l'ICAC en aquest acte de presentació de la publicació de la tesi doctoral en forma de llibre d'en David Montanero. Bé, també fa goig la sala, plena de gent. Això, jo pensava, no sé quin públic hi haurà, què puc explicar, etc. I ara veig que hi ha molts arqueòlegs, és a dir, que per Santa Coloma l'arqueologia és important, l'arqueologia ibèrica és important, que segurament tu ets fill de Santa Coloma, aquest és un dels motius pels quals estem aquí, i segurament viure a prop del Puig Castellà, quan tu eres petit, deuria crear aquest amor per l'arqueologia o l'arqueologia fotográfica, més enllà d'altres itineraris. Perquè és veritat que el nostre entorn ens influencia molt en el futur, quan som petits, etc. I aquesta és la importància, veure una sala així, per exemple, tu ho comentaves, com és que hi ha tanta gent per un llibre d'arqueologia? És que l'arqueologia és molt important, la història és molt important, la cultura és molt important, les humanitats són molt importants. I això és especialment important reivindicar-ho en aquest món d'avui, on les tecnologies ho invadeixen tot, on ens estem deshumanitzant d'una manera accelerada.
i per tant és molt important reivindicar-nos, no? I reivindicar la utilitat del que fem, no? I bé, l'ICAC treballa en això. Ja sabeu que l'ICAC té la seva seu a Tarragona, no? I dius, i com és que presentem el llibre aquí, a Santa Coloma? Doncs hi ha un vincle personal, no? Perquè les coses personals són molt importants, però també hi ha una voluntat, un compromís, no? I és un compromís que és portar la ciència a tot arreu, no? I fer-la sortir, i portar-la als museus, perquè els museus són molt importants en aquesta cadena de transmissió del coneixement cap a la societat, no? I per això és especialment important que aquest acte es faci aquí, en un museu. Hi ha un museu que està situat a les mal anomenades perifèries, no? Ja sabeu que avui que Santa Coloma havia estat un lloc central a l'època ibèrica. En Joan Sant Martí ho va demostrar a la seva tesi doctoral, i vosaltres que sou arqueòlegs de món protohistòric ho sabeu millor que jo, la importància de l'assentament del Puig Castellà aquí a Santa Coloma, de fet la importància de tot l'alt pla de Barcelona en època preromana, no? Perquè el Puig Castellà no era un bolet aïllat, sinó que formava part d'una xarxa d'assentaments estructurada a la Laietània, etc. No? I bé, tot això es va transformar en època romana, però també, sobretot en el primer moment, allò que anomenem romanització, no? De la reestructuració dels territoris en els primers segles del control romà d'aquestes zones, també Santa Coloma continuava sent un lloc central, perquè aquesta perifèria o aquests extrems del que va ser el territori de Bàrquino van ser essencials en la reestructuració del conjunt del territori. I bé, llavors aquesta pèrdua de centralitat, en el fons, no ve del món antic, ni tampoc d'època romana, sinó que ve del món actual, del món postindustrial, no? Que ha convertit la gran àrea metropolitana de Barcelona, etc. Jo crec que l'arqueologia, la cultura en general, pot ajudar-nos a rearticular aquestes perifèries, sobretot en les grans àrees metropolitanes de Catalunya. Una és aquesta, l'altra és on treballem, no? La de Tarragona, que també té les seves circumstàncies, no? I bé, i res més, jo m'afegeixo aquest record en Joan Sant Martí. És veritat que la gestació d'aquesta obra ha estat llarga, no? Jo recordo fa anys, no sé quants ja, però que en Joan em va contactar i em va dir, escolta, s'ha llegit una tesi a la Universitat de Barcelona, que és un treball excepcional, extraordinari, vull que es publiqui a Catalunya. I bé, llavors em va proposar que fos l'ICAC, el servei de publicacions de l'ICAC i el servei editorial que tenim des de l'ICAC, que nosaltres ens ocupéssim d'aquesta publicació. Jo de seguida vaig acceptar el repte, vaig dir sí, les circumstàncies són sempre complexes perquè és un llibre de producció pròpia, no? El nostre servei editorial és un documenta, no? Que és la col·lecció més noble que tenim, no? I feia 8 anys que no sortia cap documenta. De fet, jo soc director de l'ICAC des de l'any 2018, temps passa volant, i és el primer documenta que surt sota la meva direcció. O sigui que és molt important això també. I és un gran llibre, no? I bé, llavors això té un problema de finançament, de costos, que ha estat una feina ingent, no? I la gestació d'un llibre, primer és convertir la tesi en un llibre, que també és una feina important, i després té tot el procés editorial que ha ocupat força temps. Agrair al servei de publicacions, agrair a la comissió editorial, agrair també a Carme Velarte, que és membre, d'alguna forma està al darrere d'aquesta recerca també, com a directora del grup de recerca en l'arqueologia protohistòrica de l'ICAC, agrair la feina de la comissió editorial i de les persones que la gestionen, molt especialment en aquest darrer any a Marta Jornet, que amb una eficàcia absolutament encomiable ha portat això a bon port. I res més, enhorabona i moltes gràcies. Gràcies a tu. Sí, està bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo també, com en Josep Maria, també estic molt contenta d'estar aquí, de veure que aquest llibre finalment és una realitat. És un llibre al darrere del qual hi ha molta feina, com s'ha dit, però és que és una feina que jo crec que és molt difícil, que els que esteu aquí i no coneixeu massa el que és la feina de l'arqueologia, us feu una idea del que hi ha al darrere d'aquest llibre. Jo crec que darrere d'aquest llibre hi ha gairebé la meitat de la vida del David, més d'un terç en tot cas, perquè ell va estar molts anys fent la tesi doctoral,
Va estar molts anys fent la tesi doctoral no perquè fos lent, sinó perquè va triar un tema enorme, un tema molt ambiciós, que abastava tota la Mediterrània, des del Líban fins a la península Ibèrica. Ell va viatjar per tots aquests països de la Mediterrània, allà on podia trobar informació per la seva tesi, a part de, evidentment, biblioteques, documentació, llibres, el que sigui, per internet o com fos. Va visitar infinitat de jaciments arqueològics directament, prendre mesures, fotografies, documentar-ho tot. Va conèixer i es va entrevistar amb tots els investigadors que treballaven sobre el seu tema, sobre el tema d'interès de la seva recerca. Jo crec que no hi ha cap investigador que treballi món fenici o cartaginès o món ibèric que no conegui el David, igual que ell coneix a tothom. I també la prova de que aquí la sala estigui tan plena és perquè també per la seva manera de ser, per aquesta manera de treballar rigorosa, incansable, apassionada, que és el que l'ha portat a fer aquesta tesi i després aquesta publicació, que és el que ha fet que la gent el conegui, el respecti, valori la seva feina i a més, per la seva manera de ser, ja més a nivell personal, que és una persona allà on va fa amics. Després de passar molts anys fent la tesi, perquè també va ser molt perfeccionista, molt rigorós i no va deixar res sense mirar, la tesi tenia gairebé 1.400 pàgines. 1.404. Perdó, me n'he deixat 4. Les 4 últimes no me les vaig llegir. Aquesta tesi era un volum d'informació impressionant. Era l'únic treball de síntesi sobre el tema de recerca, sobre l'arquitectura militar, fenícia i cartaginesa a nivell global, a nivell de tota la Mediterrània, i era d'interès per molts investigadors que treballen no només sobre el tema, sinó sobre l'arqueologia en general. Però, clar, això era molt difícil de poder-ho publicar en aquell estat. I aquí va venir la segona fase d'aquesta feina, que potser no va ser tan llarga, però Déu-n'hi-do, de transformar aquelles 1.404 pàgines en 500, no recordo quantes, 520, que és poc més d'un terç. Llavors, bé, com ja s'ha dit, en Joan Sammartí va fer la gestió perquè això es pogués publicar a través de l'ICAC i afortunadament el David va aconseguir també un contracte postdoctoral que es va dur a terme per dur recerca, continuar fent recerca des de l'ICAC aquesta vegada, ja no a la UB, i durant els 2 anys d'un contracte que va tenir va estar fent aquesta adaptació de la tesi al llibre, després del qual encara hi ha hagut múltiples revisions, correccions, sempre amb aquest afany de perfeccionisme i que tot quedés impecable, correccions i coses que hem anat compartint i que, bé, jo estic molt contenta del resultat final. El llibre realment és una obra de gran qualitat, com és la seva recerca, i és una llàstima que en Joan Sammartí no pugui estar aquí avui amb nosaltres per veure això, però penso que estaria molt content, i allà on estigui segurament deu estar molt content d'estar aquí. Tenim el seu fill com a una mica representant. I bé, perdoneu aquell moment emotiu, però era imprescindible, necessari. I bé, dit això, no tinc res més a afegir, a part de deixar passar la paraula, agrair al museu l'acollida i l'acollida per fer aquesta presentació. Llavors passo la paraula, potser la passa la Magda, la passo jo, no em toca a mi. A l'Anna Delgado. Bon dia a tothom. Jo també estic molt contenta d'estar aquí i veure, diguem-ne, aquest llibre com surt finalment a la llum després d'aquest gran treball. I és una satisfacció, primer, perquè és un espai de reconeixement pel David com a persona i sobretot pel David com a investigador, que serà la meva tasca de mostrar-vos aquí. El David, ja abans d'aquest llibre, és un investigador
molt reconegut en el món de l'arqueologia fenícia i púnica. I ha fet notables aportacions al coneixement d'aquest món, però aquest llibre ja finalment el situa com un dels investigadors, jo crec que més importants en un futur. Jo penso i espero, les situacions de la universitat i la investigació són complicades, però que té tots els mèrits per aconseguir un espai important en el món de la recerca i de la investigació de l'arqueologia fenicio-púnica. Intentaré mostrar-vos aquí, perquè des del meu punt de vista el seu llibre és un llibre fonamental no només per a aquest camp d'estudi, sinó des del meu punt de vista també per a l'arqueologia del Mediterrani. Quan un es mira el títol i veu Arquitectura militar fenicia y cartaginesa en el Mediterráneo central y occidental, una persona com jo, que es dedica bàsicament al món d'arqueologia del gènere, arqueologia de la quotidianitat, arqueologia del contacte, pensa, què podré aportar jo amb la lectura d'aquest llibre? Doncs he trobat un llibre que, evidentment, parla de fortins, de muralles, de defenses, però també parla de la vida quotidiana, perquè planteja com les muralles formen part del paisatge quotidià de la gent, de com es defensen, de com es construeixen, de com és un món, un camp de transmissió de formes de fer i de coneixements. Ens parla també del món de l'arqueologia del contacte i de la negociació, de la relació entre els fenicis, perquè els que no els coneixeu era un grup que vivia a l'actual Líban i que a principis del primer mil·lenni, a finals del segle IX, van fer una diàspora i van construir tot un conjunt d'assentaments a quasi tot el Mediterrani i a part de l'Atlàntic. I, evidentment, van entrar en contacte amb tots els grups locals d'aquestes zones de Xipre, Creta, Sicília, Sardenya, la península i el nord d'Àfrica. Doncs el llibre del David ens construeix aquesta història. I també és una història de poder, de jerarquies i de conflicte. Per això, des del meu punt de vista, és una perspectiva molt innovadora, novedosa, sobre una arquitectura militar, que no només ens parla de la guerra i del conflicte, sinó que ens parla de la vida de les persones i de la construcció de les històries de les comunitats mediterrànies. En aquest sentit, vull parlar d'algunes de les que per mi són les principals aportacions d'aquest llibre. El primer és, diguem-ne, el seu treball de documentació magnífic, preciós, increïble, no? Perquè documentar les muralles que trobem des del llevant del Mediterrani fins a Portugal durant més de 800 anys, podeu comprendre que és un treball molt laboriós. Però és que el David ho ha fet d'una forma no només rigorosa, sinó també molt sistemàtica. Això vol dir que ha estudiat tots aquests elements des d'una perspectiva molt ordenada en el temps i els ha classificat en diferents etapes. Els primers moments de l'arribada dels fenicis i de la seva sortida d'aquesta zona de l'actual Líban. El moment de construcció de la xarxa mediterrània, al segle VII i VI. Després, el moment en què entra en crisi en aquest sistema i neixen les grans ciutats amb territoris rurals en el Mediterrani i el món cartaginès. I després,
acaba amb el món dels conflictes. Per tant, quan jo us parlo d'aquests 800 anys, ell ha sapigut construir una història de calaixos que després li ha permès fer una història de les dinàmiques mediterrànies durant 800 anys, veient de forma molt significativa i significada com ha canviat la història d'aquests fenicis i d'aquest Mediterrani durant aquests 800 anys. Per tant, és una forma de navegar i construir la història del Mediterrani i no només de conèixer com eren les seves fortificacions. També vull remarcar que en aquesta aproximació de documentació sistemàtica ha fet un estudi magnífic des del punt de vista tècnic, és a dir, de la forma en la que s'han construït les muralles, dels coneixements tècnics, dels sabers que han intervingut en la construcció d'aquestes arquitectures militars. Amb això, què ha aconseguit? Doncs ha aconseguit posar llum, diguem-ne, en un munt de protagonistes del Mediterrani, amb la gent local de Sardenya, del sud de la península, del sud de la península, d'Àfrica, de grecs, de fenicis, de cartaginesos, com perquè la gent sap fer coses d'una manera que han après, que l'han ensenyat i que després pot transmetre en el moment de construcció d'aquests elements. Aquesta mirada li ha permès construir tota una visió de les relacions del Mediterrani i com canvia en aquests anys. És, per tant, una història de relacions colonials o no colonials, de negociacions entre persones. En aquest sentit, jo crec que aquest és un punt molt important perquè la gent que treballa en el món fenici púnic, tradicionalment el que hem fet és analitzar aquesta història del món púnic des d'una perspectiva, jo diria, molt homogènia. I el David què ha fet? Doncs el David ha agafat en el seu llibre i ha mirat no només els diferents moments, no només les diferents tècniques, sinó també ha mirat àrea per àrea mediterrània com són aquestes construccions. I això què li ha permès? Doncs això només li ha permès mirar aquesta diversitat en el temps, la dinàmica en el temps, les diferents protagonistes, sinó les diferents formes de construir el món fenici i després púnic en cada una d'aquestes regions. I amb això el que ha fet és deconstruir aquesta mirada clàssica que ha construït l'arqueologia fenicio-púnica d'un món fenici o púnic totalment homogeni. Ell ha aconseguit mostrar que el món fenici púnic és no només canviant i dinàmic en el temps, sinó heterogeni en cada moment. Un exemple, Jo parlaré ara de la península, que és el que més conec. Ell, per exemple, quan construeix aquesta història del Mediterrani i del món fenici púnic a partir de les fortificacions, en el cas de la península, ell, per exemple, ha pogut construir una història en la que, des d'un principi, els fenicis són protagonistes. Quan arriben a finals del segle IX, en els assentaments, ell planteja, però que no és una història de dominació, sinó que és una història de negociació amb les poblacions locals. De fet, ell discuteix les idees que estaven més assentades de que les primeres construccions que trobem en assentaments que considerem fenicis o de fenicis, en realitat aquestes fortificacions són fruits d'un treball conjunt. M'agrada molt aquesta perspectiva que diu ell de tarea conjunta. Iniciativa conjunta. Això què vol dir? Doncs que també, diguem-ne, fa una aportació molt novedosa
i és que trenca amb aquesta perspectiva de o són indígenes o són fenicis i ha construït una història mediterrània en la que ja no és tan important l'element ètnic, sinó que parla de com aquests moviments, en realitat, en alguns casos, són productes de diverses iniciatives que col·laboren conjuntament, que treballen conjuntament i que erigeixen inclús conjuntament estructures defensives en determinats assentaments. I això fa que la visió que tenim del món fenici i l'expansió fenícia sigui enormement rica a partir del treball que ha construït el David. Perquè tenim una primera història de negociació on els locals estan treballant i col·laborant i compartint i creant inclús infraestructures conjuntes per al comerç. Una segona etapa que és tota la formació de la xarxa fenícia occidental, on aquestes fortificacions no només actuen, com es suposava, com a defensa enfront dels indígenes o per dominar els indígenes, sinó que hi ha una transmissió de tècniques dels fenicis que estan sobretot relacionades amb jerarquies i competències entre els propis grups locals. Fixeu-vos com trenca aquesta història tradicional, a partir d'aquestes muralles. I després ja s'obre a tot aquest món de les diferències del Mediterrani central i el nord d'Àfrica, on construeix una història molt diferent, on ens parla d'aquesta importància ara de les milícies urbanes, de les ciutats-estats, i finalment ens fa entendre com només al final aquestes fortificacions sí que seran fonamentals per les històries militars de conflicte i de grans xocs entre blocs mediterranis. En aquest sentit, us vull dir que jo penso que és un treball magnífic, que serà un treball fonamental, no només pel coneixement de l'arquitectura militar, sinó, com us he dit, per una contribució essencial al coneixement de la història del Mediterrani i, per suposat, d'aquesta arqueologia dels fenicis i púnics. La meva enhorabona per aquest treball tan magnífic, David, i evidentment també, diguem-ne, un record pel Joan. Moltes gràcies. És el torn de la Lídia Gil. Sí. Hola. Bueno, primer de tot voldria agrair al museu per acollir-nos per fer aquesta presentació i en segon lloc voldria felicitar a David per aquesta fantàstica publicació i sobretot per haver acceptat la proposta d'incorporar els principis de ciència oberta al seu llibre. De fet, aquest llibre, juntament amb un llibre que es presenta dilluns a València, de la col·lecció Trama, aquest és de la col·lecció Documenta, són els primers llibres que tenim editats a l'ICAC que des del seu començament inclouen aquests principis de ciència oberta. Però com segurament molta de la gent que avui ens acompanya aquí no és de la comunitat científica o acadèmica, això de la ciència oberta us sona una mica estrany, una mica xinès. Però hem d'imaginar-nos que abans la recerca en arqueologia i de fet la recerca en qualsevol àrea del coneixement més o menys funcionava de la mateixa manera. Primer de tot, un grup de recerca plantejava un projecte. Després havien d'anar a buscar fons de finançament. Quan aconseguien aquests diners, posaven en marxa el projecte i en acabar publicaven els seus resultats en revistes científiques o llibres especialitzats. D'aquesta manera podem visualitzar que l'accés a aquest coneixement i a aquests continguts científics estava força limitat a un grup molt reduït de persones,
De fet, les persones que podien accedir a aquests continguts eren els mateixos membres de la comunitat científica. Però d'altra banda, teníem un altre problema, i és que l'accés a aquests continguts científics tenia una trava econòmica. Així que hem d'imaginar-nos haver de pagar avui dia per consultar o per llegir un article que està publicat a la Wikipedia, articles que es fan de forma gratuïta, les persones de forma molt generosa. Doncs això, que sembla una mica estrany a la comunitat científica, encara continua passant i és una cosa que no tenim del tot resolta. Però una cosa que sí que hem fet, i que jo crec que l'hem fet bé, és que des de fa 2 dècades, des de les institucions científiques, es promouen i s'impulsen diverses plataformes que serveixen per difondre les publicacions científiques, amb l'objectiu de potenciar la seva visibilitat i també la seva accessibilitat. D'aquesta manera, per exemple, quan una persona fa una cerca a Google sobre un tema com podria ser l'arqueologia militar, pot trobar-se amb aquesta publicació, pot accedir, pot consultar-la, pot descarregar-la, i això ho pot fer de manera gratuïta, sense cap tipus de barrera tècnica, legal o en aquest cas tampoc econòmica. Així que des de l'ICAC defensem, per una banda, els repositoris, que així es diuen aquestes plataformes, els repositoris institucionals, però per una altra, sobretot defensem l'accés al coneixement científic, sobretot perquè som una institució pública i sobretot també perquè aquestes recerques majoritàriament es financen amb fons públics. En aquest escenari dels repositoris i del món d'internet, pot ser que els investigadors, i encara ho fan, utilitzaven les seves xarxes socials i utilitzen aquestes xarxes socials per compartir els seus PDFs. La cosa és que no són les xarxes socials com a Twitter, com a Facebook o com a Instagram, sinó xarxes socials específiques per a la comunitat científica, que de fet avui en dia encara funcionen. Una es diu Academia.edu i l'altra ResearchGate. Encara en aquestes xarxes no tenim personal investigador ballant, com a TikTok, però sí que potser tot arribarà. Però en aquestes plataformes normalment la gent el que fa és parlar, però sobretot compartir aquests PDFs dels seus articles. Però la qüestió és que donar accés a aquests PDFs que contenen normalment els resultats finals de les recerques que s'han fet no és suficient, ja que la ciència oberta implica donar un pas més endavant. I a més de compartir aquests PDFs, també s'han de compartir les dades en les quals aquests investigadors i investigadores han arribat a les seves conclusions. En el món de l'arqueologia podríem estar parlant d'aquestes dades com per exemple totes les fotos que es fan durant una excavació arqueològica, els plànols, els dibuixos de les peces, les bases de dades o els diaris que els arqueòlegs i arqueòlogues on s'apunten aquestes troballes que van fent i tot el que va succeint en aquesta excavació. Així que aquest pas és una mica més difícil, sobretot perquè hi ha moltes reticències. També hi ha una mica de por per part del personal investigador a perdre una mica el control de la seva feina. També pot ser una mica de por, una mica de mandra, a aquest canvi que requereix aquesta nova forma de fer i de compartir la investigació. Però la realitat és que quan es comparteix el coneixement, tothom guanya. Per una banda, la ciència avança més ràpid. I això ho vam veure de forma molt clara durant la pandèmia, quan tots els investigadors i investigadores de tot el món van compartir les seves dades sobre la Covid-19 en temps real, dades sobre seqüències genètiques o resultats d'assajos clínics. Això va provocar un accelerament del coneixement i del desenvolupament de les vacunes i tractaments com mai s'havia fet abans a la història. Segurament, si haguessin treballat aquests investigadors i investigadores de manera aïllada i sense compartir la seva informació, l'escenari que tindríem avui dia seria molt diferent. Però també apostant per la ciència oberta, aprofitem millor els recursos humans i els recursos econòmics. Això, per exemple, i sobretot perquè no es dupliquen els esforços. Això, per exemple, si tenim un grup de recerca català que comparteix les seves publicacions i les seves dades de totes les seves investigacions, un altre grup de recerca en una altra part del món pot agafar aquesta informació i començar, per exemple, una nova línia d'investigació. A més, el treball dels investigadors i investigadores
també pot tenir una mica més d'impacte, perquè hi ha més opcions perquè la gent pugui llegir les coses que han fet, les pugui citar i també pugui utilitzar aquesta informació. Però sobretot la ciència oberta és important perquè la societat es beneficia i es beneficia molt. La realitat és que s'estan fent un munt d'esforços econòmics i un munt d'esforços a nivell humà arreu de tot el món per aconseguir aquest canvi. I en aquest sentit, Europa és un referent. I nosaltres, des de l'ICAC, treballem cada dia per intentar convèncer el nostre personal investigador d'apostar per aquesta nova forma de fer i de compartir la recerca. L'estratègia que tenim a l'ICAC en matèria de ciència oberta és una estratègia transversal i, per tant, també les publicacions que editem a la nostra institució s'han d'alinear amb els principis de ciència oberta. És per això que avui estem molt orgulloses i fa molt de goig i volem treure pit i dir que aquest llibre del David sobre arqueologia militar, un llibre que ha estat finançat amb fons públics i editat per l'ICAC, per una banda és un llibre que estarà d'aquí a uns mesos accessible per a tothom de forma gratuïta. Però avui, evidentment, el que és més interessant és comprar el llibre. Tenim aquí una paradeta de la llibreria del carrer Major, perquè també hem de donar suport al comerç local. Però per una altra banda, a banda d'aquí un temps que estigui disponible el PDF, totes les dades i totes les fotos que formen part del catàleg de jaciments arqueològics que el David ha estudiat durant tota la seva recerca formen part d'aquest últim capítol que tenim en aquest llibre, doncs ja estan accessibles, són consultables i es poden descarregar de forma gratuïta des de la plataforma que tenim a la nostra institució per a aquesta finalitat. Així que, per terminar, només dir que des de l'ICAC treballem cada dia per sumar-nos al camí de la ciència del segle XXI. Una ciència que ha de ser més transparent, una ciència que ha de ser més col·laborativa, però sobretot una ciència que ha d'estar al servei de tota la societat. Moltes gràcies i enhorabona, David. David, salto de to. El micro... Espera, li passem el micro aquest? No, aquell, no? Aquell. Sí, no, aquest no arribarà. Doncs... Ui, que tinc un to de veu massa alt, em sembla. Sí, ja ho sabeu, no? Bueno. A veure, jo faré una mica un mix, perquè a Santaco ja sabeu que tenim aquesta barreja de català-castellà, no? Una mica catanyol, no? Com diuen. I sobretot perquè tinc els meus pares que encara que portin aquí ja 45 anys encara el català no l'han après, una cosa que tenim pendent, encara que sí. I llavors és molt important per mi que els meus pares i els meus tiets que estan aquí doncs s'enterin d'una part del que venim aquí a presentar avui. Llavors, per primer agrair a la Magda, que no la coneixia, la teva amabilitat immensa, disponibilitat, i com a colomenc no podia ser d'una altra manera. És que no hi havia dubte, o sigui, havia de ser aquí perquè estic molt orgullós d'on he nascut, on he crescut i realment Santa Coloma és una cosa molt especial, no? Per aquells que vivim aquí, segurament molts de vosaltres no coneixeu més la faceta d'arqueòleg sinó de disc jockey que tenim un grup de punxar en vinil, no? I tinc més fama amb això que amb l'altre, però bueno, què hi farem? Així va la vida. Però, bueno, està el meu germà aquí i el Quique, que formem part d'aquest grup, però en realitat, Magda, moltes gràcies perquè el museu hagi acceptat aquesta presentació. Sobretot, l'altra part, ja ho has dit, és la vessant sentimental. Aquest llibre va dedicat al meu mestre, en Joan Sant Martí. És l'única foto que està en color de tot el llibre, perquè he conegut en Joan, ha sigut no sé, hi ha persones que passen a la teva vida. En Joan, ja sap, el seu fill era una persona molt especial, molt especial, però, no sé, jo vaig començar una relació amb ell com a alumne i vam acabar aprenent gin tònics a la sortida de la universitat com dos amics que ens parlaven de tot i clar, això va crear un vincle molt especial. I, òbviament, 30 anys que va dedicar de la seva carrera
científica al món ibèric i sobretot a Santa Coloma i al Puig Castellà, doncs era de rigor fer la presentació aquí. O sigui, Magda, moltíssimes gràcies per tot. Després el director de l'ICAC, el doctor Josep Maria Palet, doncs crec que ens hem de felicitar tots, primer perquè tenir una sala així. A veure, jo ja sé que tots, la majoria, heu vingut perquè sou amics i familiars, no tant perquè us interessi l'arqueologia, això és així, vale? Hi ha arqueòlegs també, però potser és més la vessant personal la que tira més que vingui la gent. Però ens hem de felicitar sobretot per tenir un llibre en paper, que tal com estan les coses avui en dia, i no és un llibre petit, que la gent em preguntava me'l puc comprar? I jo li deia, això no és un llibre de Ken Follett, dic, això és una cosa una mica més feixuga i no d'una lectura amena. Ara, jo encantat, si voleu depositar els 65 euros que val la tragèdia, no? Doncs perfecte. Però que, escolteu, és un llibre que pels especialistes estarà molt bé. Crec, sincerament, hi ha molta feina darrere. És més un llibre, crec, que de consulta, que no de lectura, de tenir-ho a la tauleta de nit, no? Però sí, Josep Maria, que, com bé dius, després de 8 anys, crec que tenir de nou entre les mans un document sota la teva direcció és un orgull, i sobretot perquè, com poso al llibre, els agraïments, en Joan em va llançar un repte. Quan vaig llegir les tesis ja van sortir diverses ofertes per publicar-lo a la Universitat de Sevilla, després a Gladius, després a Montpellier, però tant en Joan com jo teníem molt clar que aquest llibre s'havia de publicar al nostre país per un sentiment d'identitat, de cultura i sobretot per demostrar que a Catalunya també es fa recerca d'alt nivell. I això no hagués tingut el mateix valor si s'hagués publicat a un altre lloc de l'Estat o europeu. I et dono les gràcies perquè has donat valor a la teva paraula, i aquest llibre avui també gràcies a tu el tenim aquí. Moltes gràcies, Josep Maria. Després, la Lídia, que a vosaltres dos us deixo pel final. La Lídia, que gràcies a ella, que no sé com agrair-t'ho, perquè clar, jo potser com a arqueòleg, però que estic una mica encara amb la generació, tiro més cap en Joan Sant Martí que per les noves generacions que estic veient aquí la Marilú, la Maria, el Ton i tal, que estan fent el doctorat i tal. I em costa tot això de la ciència oberta, no? I de començar a fer les bases de dades, o sigui, tot el catàleg del llibre, gràcies al treball de la Lídia, doncs clar, s'ha pogut posar en obert, i qualsevol que vulgui de dir, bueno, les fortificacions de Cartagena, no? D'època bàrquida. Estan totes les mesures, des de quan mesuren els carreus fins a la composició del fang que es va posar per fer la unió, el treball que té, totes les mesures, la metrologia, tot això és una feinada que va fer la Lídia i que realment m'ha fet tenir... O sigui, tot el personal de l'ICAC, realment, del personal de PAS, els dono les gràcies perquè aquests 2 anys i mig que he estat allà m'han fet la vida superfàcil. Per primera vegada m'he pogut dedicar solament a fer recerca, perquè abans, malauradament, com el que deia la Carme, per tenir aquest accés de rigorositat que semblava que si no m'ho llegia tot, les coses no estarien bé, i a vegades s'ha de saber tallar, però ara que estic dirigint 2 tesis doctorals, als doctorants els dic el que no s'ha de fer, vale, Marilu? Que ja la tenim aquí, i el Pablo, que mira, el Pablo és l'altre doctorant de Cádiz, que és el que ha dissenyat aquesta portada a partir de vectorització i 3D, ja teniu allà. I també li agraeixo al Pablo que des de Cádiz s'hagi implicat des del primer moment a fer, crec, una portada que és, com a mínim, llampant, i que crida l'atenció, no? I no solament són veure pedres en un jaciment. Llavors, una part dels arqueòlegs també el que hem de tenir és la recreació, i donar a entendre a la gent que no és del gremi el que fem.
I res, Lídia, doncs moltíssimes gràcies a tu també per acompanyar-me. Continuarem treballant perquè aquesta és la primera part de la seqüela, perquè hi haurà una segona part. Aquesta, a veure, això és un terç de la tesis doctoral. Hi ha un altre terç que és la poliursètica, fenícia i cartaginesa, que és un altre volum. Ja veurem si l'ICAC està disposat a publicar-ho també. Però bueno, ja ara mateix la meva situació no em permet, però bueno, espero que tenir un altre contracte d'investigació i poder continuar publicant l'altra part de la tesi que falta. I res, doncs, moltes gràcies, Lídia, per tot això. Espero continuar treballant amb tu, que és un plaer. I gràcies per portar avui els llibres i fer-me costat en tota aquesta travessia. També donar les gràcies a la Maura Lerga i a la Marta Llornet i al Jordi Gavaldà, que han fet tot el procés d'edició del llibre. S'han fet més de 15 correccions d'aquest manuscrit de 620 pàgines i la veritat que ha sigut un treball feixuc i la Carme ha col·laborat intensament en aquest procés d'edició. Dono les gràcies per això, però bueno, també per altres coses, ara ja parlarem. I primer a l'Anna, que em fa molta il·lusió que vingui, perquè ja fa molts anys que ens coneixem. A mi sempre m'ha agradat perquè, a veure, com deia ella, això, parlem de muralles, no? Arqueologia, restes arqueològiques, però, a veure, aquesta és simplement perquè la meva visió, que el meu mestre ja m'ho va fer saber des del principi, o sigui, fem arqueologia per reconstruir la societat dels passats i les dinàmiques generals de les societats del passat. Llavors jo vaig elegir l'arquitectura militar, com podia haver escollit la ceràmica o l'orfebreria o qualsevol altre tipus, o l'arquitectura domèstica. És una manera d'apropar-nos a una de les vessants de les societats del passat, no? I l'Anna ha donat una visió que a mi m'ha agradat més. O sigui, per mi la part més important del llibre és l'última part, no? Que és la part històrica, que és el dels processos, no? De formació i de contacte entre cultures, perquè no solament es parla, en aquest llibre es parla de fenicis i de cartaginesos, es parla de grecs, es parla de les poblacions natives de Sardenya, del nord d'Àfrica, de Sicília i la península Ibèrica. Llavors, aquesta interrelació és el que fa créixer, crec, el treball, no? D'exposar això des d'una vessant que les relacions també són afectuoses, però també tenen tensions i conflictes, no? Com a les famílies i a les parelles, no? I això és, bueno, doncs una manera d'enfocar-ho a gran escala, no? I també la vaig anar a buscar perquè jo sabia que ella podria donar aquesta visió diferent de no solament guerres, no? Perquè, a veure, avui en dia ja tenim bastantes guerres, no? Malauradament. I, com deia el Josep Maria, aquest llibre ens ha d'ajudar no solament a veure arqueologia, sinó a replantejar-nos coses. O sigui, quan es llegeix, òbviament es parla de la guerra, però també es parla dels contactes i del que poden fer les societats de forma conjunta i que quan treballen conjuntament són més fortes i poden crear coses meravelloses. Per desgràcia, avui en dia no hi ha muralles que aturin la guerra, ja que això és una cosa que aporta el llibre, no? O sigui, segurament la primera vegada a la història que ja les muralles no van servir per res va ser el bombardeig de Guernica l'any 37 per la Legió Còndor a Alemanya, que allà va quedar clar que va ser el primer experiment, no? Després, la gent que els agrada la Segona Guerra Mundial, no sé, les imatges de Dresden, no? Cremant sencera, no? Ja les muralles no servien. I avui, doncs d'alguna manera tenim un altre tipus de muralla que són, no sé, la cúpula de ferro, no? Que coneixeu, o la onda de David, no? Que és el que són les bateries antiaèries israelites, no? Per interceptar els míssils que venen de curta i llarga distància, no? Però clar, també com a l'antiguitat tothom no es podia permetre construir muralles i tothom no té una cúpula de ferro avui en dia, perquè hi ha països que econòmicament no s'ho poden permetre. Però el que sí que hi ha darrere sempre és el dolor de famílies innocents que aquí d'alguna manera també surt perquè un setge, les persones que estan darrere d'una muralla, estan defensant la seva identitat
i el que volen, no solament el territori, sinó les seves famílies. I això, malauradament, com a espècie, estem fracassant i sembla que la guerra serà una cosa endèmica dintre de les nostres societats fins que ens extingim. Perquè a vegades penso que els alienígenes aquests d'Independence Day no són que venguen de fora, són nosaltres que arribarem i farem a altres planetes i farem el que veiem a les pel·lícules. O sigui, aquest llibre, si reflexioneu una mica i sortir una mica de l'arqueologia, doncs ens hauria de fer reflexionar com persones i com humanistes, que el deia també el Josep Maria, tenim una crisi de valors molt gran avui, perquè el jovent és pragmàtic, vol calés, vol... Bueno, jo ho entenc, de gaudir de la vida i viatjar, i ens han creat moltes necessitats que segurament no necessitem, i estem deixant de banda el professor Enrique Romero, que el vaig tenir com a professor de llatí, doncs sempre parlaven també del valor de les humanitats, i aquest llibre també reclama una mica això. I res, Anna, doncs moltes gràcies per la síntesi. Així ja m'he estalviat jo de parlar del llibre. El llibre el teniu allà. O sigui, el que ja la Anna ja us ha dit de què va, no? O sigui, us pot interessar? Perfecte. Home, jo des del meu punt de vista, i pel que hi ha un treball darrere, doncs compreu. Passa que també no és un preu massa assequible, són 65 euros, però bueno, el preu va una mica, com deia el llibreter, quan li van dir el preu, diu, aquest no és un llibre dels que venc normalment a la llibreria, no? I res, Anna, doncs moltíssimes gràcies per estar aquí amb mi i de fer la presentació d'aquest llibre. I res, aquí m'he deixat jo a la meva Carme, estimada. Som molts anys junts. He tingut, després de la mort del meu mestre, no sé, la millor companya del nostre mestre, efectivament. Hi ha molts deixebles del nostre mestre avui aquí a la sala i va ser una gran pèrdua, però he tingut la sort de trobar, no sé, una mare, una germana gran i que m'ha acompanyat i m'està acompanyant perquè gràcies a ella i les amistats que tenim, continuant el llegat del nostre mestre, hem començat un nou projecte il·lusionant a Tunísia per estudiar els númides. Per primera vegada es donarà a conèixer a la història de la investigació un jaciment númide en extensió sense superposició romana, amb el que això suposa, per conèixer l'arquitectura militar, que és el més important, però també l'arquitectura domèstica, els espais públics, l'urbanisme, la circulació dintre dels assentaments, l'explotació del territori, les necròpolis i fa poc ha sortit un article al National Geographic, estem molt contents perquè no portem només que una campanya i ja ens diuen el National Geographic, doncs vinga, va, som-hi, anem cap allà, molt bé. I res, doncs s'ha implicat sempre, o sigui, m'ha acollit i m'està cuidant i m'ha cuidat sempre i treballem junts molt bé, ens entenem molt bé i la veritat que també és una de les persones que a la meva vida, d'aquelles que et marca i tens allà com un referent, és la Carme i espero, a veure, la meva situació actual no... Bueno, és una mica complicada, però jo espero algun dia tornar amb tu a l'ICAC i continuar treballant plegats, avui en dia també, però continuar treballant plegats fent altres projectes. I moltes gràcies, Carme, per tot. Y bueno, pues ahora toca la parte de la familia, que, a ver, a lo mejor no tendría que comenzar así esto, pero tengo que comenzar con una disculpa, porque han sido muchos años, demasiados. Mi primo Cesario a veces me dice, David, a lo mejor es porque lo llevo en el ADN de investigador, siempre justificar. Y me dice, David, a veces hay cosas que no se pueden justificar ya. Y pasarte, pues seguramente, 13 años haciendo un doctorado no es lo normal. A lo mejor, cuando cojáis el libro, y mejor que la tesis, porque 1400 páginas a lo mejor se hace un poco largo, pero esto, y veáis lo que hay detrás,
Seguramente hay veces que no he estado a la altura de la investigación. Personalmente, ha habido momentos que no he sido fuerte, me he venido abajo. Ha habido momentos que de querer dejarlo porque era un volumen de información. O sea, la tesis tuvo 160 páginas de bibliografía, que hay tesis que son 160 páginas, ¿vale? Entonces, claro, una cantidad de lecturas con un montón de puntos de vista diferentes, de diferentes investigadores, tanto del Líbano, Cerdeña, Sicilia, el norte de África, la península ibérica, que cada uno veía las cosas a su manera. Yo le decía a Iván, digo, pero es que, a ver, este autor está argumentando unas cosas, este también lo argumenta, está bien. Y al final me dijo un día Iván, mira, párate, deja de leer ya y di lo que tú piensas, ¿vale? Porque si no continuarás leyendo y no acabarás nunca. Entonces, bueno, eso me ha hecho un aprendizaje, por lo que hablaba de los doctorandos, ¿no? que estamos dirigiendo la tesis también con Karma, de lo que no hay que hacer, ¿vale? Entonces, pues bueno. Mis padres y mi hermano, sobre todo, han sido mis grandes mecenas, porque sin ellos esto no había sido posible, porque... A veces de pasar por la habitación y ver la luz encendida y el niño está ahí y se pasa un día, y se pasa una semana, un mes, un año, otro año y el niño sigue ahí metido. Y digo, madre mía, el niño, ¿qué estará haciendo el niño? Mi padre siempre dice, bueno, yo es que siempre con la luz y los libros y 1000 papeles por ahí, y dice, y nunca acaba, esto no se acaba nunca. Y si no hubiese sido realmente por mi hermano, al que quiero y... es mi némesis, ¿no? Porque también... Él me dice, es el único que se pone delante mío. Bueno, mi familia también, porque somos muy estrechos y tal. Pero es el único que me dice, David, esto no, a la cara, se ha acabado. Pam, pam. Y a mí me ayuda porque hay veces que uno a lo mejor no puede dar el paso. Y tener un hermano como Luis, aparte de que seamos gemelos, pues siempre ayuda. Y te lo quiero agradecer, hermano, de que estés siempre ahí, igual que ahora, que tampoco, a lo mejor personalmente no estoy en una etapa fácil, igual que toda mi familia, por estar ahí y apoyarme siempre. Y me sabe muy mal que mi madre, pues bueno, a veces la vida no es justa y ha trabajado mucho y estaría orgullosa de ver, o sea, de entender lo que estoy haciendo hoy. Pero como entenderéis, si no es capaz de reconocer a su nieta hoy en día, pues es un poco complicado y a mí me llena un poco de tristeza. Pero también... pero también es verdad que estoy muy orgulloso, orgullosísimo, y de ser el hijo de 2 inmigrantes del sur de la península, el hijo de un pastor de Extremadura y el hijo de una agricultora de Andalucía, que me llena de orgullo y satisfacción, y que siempre proclamaré donde vaya la humildad, que es lo que me enseñó mi abuela Herminia siempre. Con humildad y respeto se puede ir a llamar a todas las puertas porque siempre te van a acoger. Y eso, los valores que me han inculcado desde 2 familias tan humildes hasta hoy, creo que es el mejor legado que puedo tener en mi vida. Y eso se lo debo a mis padres. Y os quiero mucho. Y después, pues, a toda mi familia de la arqueología, que estoy viendo aquí tanto, mira, el Joan Francesc, el David, el Snow, el Campi ha hecho la tesis conmigo. O sea, que el Campi, en el claustro de doctores, bueno, hemos hecho 2 tesis, la de la necrópolis de Altiburo y esta. Y ha sido, bueno, también me ha metido mucha caña. También siempre, a veces también ha desfallecido, porque decía, este tío es que no aprende, y le digo las cosas y sigue a su rollo. Pero lo hemos pasado también muy buenos ratos con todos vosotros. O sea, estoy muy orgulloso, aunque sea feniciólogo, de que la vida me haya puesto delante
seguramente a uno de los grupos de investigación y a un grupo de nutridos investigadores iberistas, que son un referente nacional y mundial, y me siento súper orgulloso de formar parte y de que esta familia de iberistas que Joan creó, ¿de acuerdo? Me haya ayudado en mi formación profesional en todas las facetas que tiene un arqueólogo, ¿no? Desde la aproximación al elemento arqueológico, la clasificación, inventariado, estudio, diseño y difusión del conocimiento. Y para mí, realmente, hoy os aplaudo a vosotros por estar ahí y haber formado parte y continuar con vosotros formando parte de esta gran familia de la arqueología catalana, y ha sido un placer realmente, y continuaremos trabajando, obviamente. I bueno, ara arriba a veure si ho puc fer. Enric, bueno... El teu pare va ser un referent a la meva vida, i ho continua sent. I la Carme també, i molts de nosaltres, perquè a vegades diem, o ens plantegem, i què faria en Joan? I ho tenim sempre present. Va ser una persona amb una personalitat a vegades complicada, però molt propera, amb uns valors ètics i morals envejables, sobretot dintre de l'acadèmia. Ens va fer veure que el departament d'una universitat ha d'estar per la ciència i el desenvolupament del que fem nosaltres, que en aquest camp és l'arqueologia, i que s'haurien de deixar de banda rancors, enveges i altres històries que realment no tenen gaire a veure amb la llum de la universitat. Per nosaltres ha sigut sempre, els seus deixebles, un referent també de la metodologia. Va fer una introducció de moltes metodologies, sobretot els estudis de territori en el món ibèric català. El tema de les quantificacions, que realment és una cosa fonamental per entendre les dinàmiques dintre de les societats antigues, i que avui en dia encara, al ple segle XXI, les quantificacions ceràmiques i els percentatges a molts llocs de l'estat espanyol encara no es fan, i és una cosa incomprensible des que aquí ja portem dècades, gràcies a Sant Joan, fent aquests estudis. I també, doncs clar, tinc la tristesa de que en Joan no va poder conèixer la meva filla, però és que l'Enric ha sigut pare fa molt poc d'un nen preciós que es diu Lluc, i que segurament en Joan, allà on estigui, estarà veient-lo i estarà superorgullós. I res, jo simplement, és l'únic llibre que he portat avui que va dedicat a la família Sant Martí, i agrair-te a tu com a representant de la família. Bueno, és que l'Enric també, avui per avui, és un amic. I tot això, doncs, li dec al seu pare, el que sempre he estimat i he valorat, i que sempre em guiarà a les meves recerques, i jo espero estar a l'alçada de poder continuar, perquè ell va creure molt en mi, va apostar per mi, i això va dedicat amb ell. Y con esto y un bizcocho esta mañana a las 8, ¿vale? O sea que... Bueno, doncs, escolteu, ara anirem al Bombay a prendre una copeta de cava per celebrar... perquè això era l'excusa per reunir-nos. Això, així de clar. El que jo
aprecio molt és... Estic molt orgullós de tot el nucli familiar, acadèmic i d'amistat que tinc. Moltes gràcies a tots, perquè sense vosaltres la meva vida no seria tan feliç. Gràcies.